Ei, tu. Sí, tu. És que encara no t'has temut del que està passant? Els carrers, buits. Tothom tancat a casa seva. Restricció d'horaris. Botilles tancades. Barreres baixades. Gent que lluita cada dia per la salut i la seguretat dels altres. I el nostre poble es va empobrint cada cop més. I tu? Què faràs ara? Seguiràs comprant productes que no saben ni qui els ven? Ara és el moment de reflexionar i cuidar el que realment estimes. De comprar la gent de prop, els veïnats, els amics, els familiars. Així donar l'empenta que necessitam per tornar a veure la llum. Compra a Son Macià, a Cales, en Esport, a Sillot, a Manacor. Amb la teva ajuda ho aconseguirem. Ara més que mai, compra al comerç local.